l'objectiu de l'informe, que ja ve, que és el que aquest venim fent, seria una mica analitzar com han evolucionat les condicions de vida i de treball de la població catalana des d'una visió a mig i llarg termini i des d'una visió no tan micro, sinó intentant fer també aquesta visió més de les dades macroeconòmiques. Així. I la principal conclusió, que és la que també us hem traslladat i que subtitula el nostre informe, és que en aquest període es manté la bretxa social a Catalunya i augmenta fins i tot en alguns aspectes. Tenim 7 punts de diferència amb la mitjana de la Unió Europea pel que fa a despesa en protecció social, amb una tendència entre les dades dels dos últims anys disponibles, 13-14, a baixar, i creiem que per les polítiques que s'han dut a terme amb els anys dels quals encara no tenim dades, aquesta diferència amb la despesa de protecció social sobre el producte interior brut pot estar creixent. Això una mica per què passa? Evidentment per decisions polítiques de prioritzar menys la despesa en protecció social, però també per una recaptació sobre el volum del PIB que està per sota de la mitjana europea. No és una característica de país avançat el fet de que la pressió fiscal sigui més baixa, que podríem pensar que en un país molt ric doncs calen menys recursos per mantenir els serveis públics i la protecció social. No és així. Hi ha una relació directa entre els països de la Unió Europea amb més renta per càpita i una pressió fiscal més alta. Només un terç de la nostra pressió fiscal es recapta en impostos que tenen a veure amb el patrimoni, el capital i els ingressos de la renda. Dos terceres parts es recapten per impostos de caràcter indirecte, de tipus indirecte, que, com sabeu, no són tan progressius com els que afecten a la renda i al patrimoni. Si augmenta la desigualtat a Catalunya és fonamentalment per la pèrdua de pes que han tingut els salaris en la distribució de la renda. Quan parlem de quin és el percentatge dels salaris sobre la distribució de la renda, hem de tenir en compte que això l'afecta en dos factors. Per una banda, la taxa de salarització, la quantitat de gent assalariada que hi ha, i per altra banda, la riquesa que aquestes persones assalariades aconsegueixen rescatar del seu treball, disputant-ho amb el capital. Nosaltres hem baixat de participació dels salaris amb la riquesa que es produeix, augmentant al mateix temps el nombre de persones assalariades respecte a les persones ocupades. Un altre factor, a banda d'aquest dels salaris, per l'augment de la desigualtat a Catalunya, ha estat els efectes de la pèrdua d'ocupació. Malgrat es parla que estem en represa i recuperació de l'ocupació, respecte a l'any 2008, a Catalunya hi ha 300.000 persones ocupades menys i 241.000 persones assalariades menys. I bona part d'aquesta ocupació que s'ha perdut en condicions que ara per les persones afectades són dramàtiques. A la Unió Europea, després de calcular l'efecte de neutralitzar l'efecte de l'IPC, de l'augment de l'IPC, la renda familiar disponible ja està per sobre de la renda familiar disponible abans de la crisi, durant l'any 2008. A Catalunya estem significativament per sota. L'efecte de la crisi ha portat molta més desigualtat i els anys de recuperació, almenys macroeconòmica i en la creació d'ocupació, no fan que les desigualtats es redueixin. Com a conseqüència de tot això, l'evolució de la taxa de risc de pobresa o exclusió social de Catalunya arriba al 23,8% de la població. L'evolució de la taxa de risc de pobresa en el treball, és a dir, persones que han treballat més de 7 mesos l'any i que, malgrat això, els seus ingressos estan per sota d'allò que garanteix una vida digna, que es considera que és el 60%, com us deia, dels ingressos mitjans de la població. A Catalunya, el percentatge de treballadors i treballadores en aquesta situació creix de manera constant des de l'any 2008. Hem passat de ser un 8,6% a un 12,2%, que vol dir, en xifres absolutes, que l'any 2017 hi havia a Catalunya 335.000 persones que, treballant, no arribaven als ingressos que es consideren raonables per viure. Són el triple les dones que treballen a temps parcial que no els homes. Això també és un factor important, encara que no sigui l'únic,
per explicar el manteniment de la bretxa salarial en termes d'ingressos anuals entre homes i dones al voltant del 24% al nostre país. La taxa de temporalitat també és un factor que empeny cap a la pobresa laboral. Us hem afegit gairebé al final gràfics que expliquen com aquesta taxa de temporalitat és molt més alta per les persones joves, és molt més alta per les persones d'origen estranger i que d'alguna manera se'ls explica la situació de molta més vulnerabilitat tant de dones com persones d'origen estranger com joves. La gestió de la crisi amb la devaluació dels salaris mitjançant l'aplicació del canvi de l'Estatut dels Treballadors amb l'aplicació de les reformes laborals han provocat que per primer cop a la història recent del nostre país en democràcia tinguem 1 de cada 10 persones que treballen en situació de pobresa i que per primera vegada en aquest període, després de diferents crisis que ha patit el nostre país, en aquesta darrera crisi, la sortida de la crisi, s'ha produït un trasbassament de rendes del treball cap a les rendes del capital, evidentment que han suposat que les rendes del treball ara siguin un 48% del total del producte interior brut del nostre país. Aquesta pèrdua de pes de referència, aquesta devaluació de salarial, aquesta trencada per primera vegada de les condicions de vida gràcies garantides gràcies al treball, la produeix clarament les mesures que han trencat els equilibris a la negociació col·lectiva i que han devaluat la capacitat de regular les condicions de treball al voltant dels convenis col·lectius. La capacitat de pressió fiscal que tenen les empreses en el nostre país està molt per sota de la mitjana de la Unió Europea. I està molt per sota, no només a l'àmbit de les empreses, sinó les rendes del capital, que evidentment juga també l'especulació, allò que alguns volen plantejar estalvis, com si tothom en aquest país, en aquestes condicions que estem plantejant de caire social, tingués la possibilitat d'estalviar calés del seu propi salari quan no arriba pràcticament a final de mes. Aquests estalvis que alguns volen camuflar les rendes del capital són les que no graven i que només estan contribuint al conjunt dels ingressos fiscals d'aquest país en 1/3 de la totalitat dels impostos. I encara patim conseqüències de polítiques pressupostàries que tenen més a veure amb la que varen plantejar per sortir de la crisi, l'austeritat, que en el que es necessita el país a l'hora de tenir pressupostos expansius en caràcter de la despesa social per corregir amb el creixement econòmic la possibilitat de reduir el marc de les desigualtats. 7 punts de diferència amb la Unió Europea en despesa social, n'hi ha molt de marge encara perquè entre els pressupostos de la Generalitat i els pressupostos del govern de l'Estat acabem amb el caràcter pitjor que jo crec que no ens podem permetre com a societat a Catalunya, i és que 1 de cada 4 persones, 1 de cada 4 persones, em sembla una passada, estiguin sota el llindar de la pobresa al nostre país. Per tant, què reivindiquem? Primer, recuperar els equilibris en el marc de la negociació col·lectiva. Hem d'entomar el veritable debat del diàleg social en l'àmbit de les pensions. Hem vist a les dades que s'han perdut el 9,4% del poder adquisitiu de les pensions en els darrers anys en el nostre país. Recuperem l'equilibri mitjançant la reforma laboral i fem efectiu el que hem acordat amb les patronals a cada conveni col·lectiu, corregirà la tendència de la devaluació salarial com ja s'està demostrant en la mitjana dels increments que s'han pactat l'any 2018 després de l'acord assolit a l'ANC i a l'AIC a Catalunya. Som crítics amb els pressupostos generals de l'Estat, per el que dèiem, no aborden de manera directa els efectes primer per tenir els ingressos suficients, és a dir, els recursos suficients per desenvolupar les necessàries polítiques socials que acabin amb aquesta situació. Fem una renúncia explícita de caire polític, no n'hi ha voluntat política, per canviar el sistema fiscal en el nostre país en profunditat, per reduir aquest diferencial que tenim amb la mitjana de la Unió Europea de la capacitat recaptatòria que hauria de tenir el nostre país, més de 5 punts. Però volem intentar consolidar un canvi d'orientació que sí que significa la proposta dels pressupostos generals de l'Estat.